Què tal, amics i amigues? Se'ns està acostant les festes de Nadal i més d'un m'està preguntant com es fa això de poder veure la presentació virtual del llibre 365 dies amb Maria. És molt fàcil, fixeu-vos, perquè ara no és qüestió d'apuntar links. Us en aneu a la meva web, el meu web, que és www.angelrodriguez.info, i allà trobareu l'enllaç que porta directament a la presentació. La presentació la podeu veure en directe el dilluns a 2:15 de la tarda o bé també en diferit. I des d'aquí vull agrair a mossèn Benet Galí, que és qui farà la presentació del llibre. Mossèn Benet Galí és el rector de Sant Narcís, de la parròquia de Sant Narcís de Girona i també de la parròquia de Sant Salvador de Girona. A més, és el conciliari de la Frater, de la Fraternitat Cristiana de Persones amb discapacitat. Per tant, des d'aquí una forta salutació a mossèn Benet Galí. I també vull agrair avui al Diari de Girona, que avui parla del llibre, de la presentació d'aquest llibre. Gràcies, Diari de Girona, i gràcies també a Laura Farals. Tenim el tio ja preparat, que li estem donant menjar perquè ens pugui, doncs, cagar moltes coses, i si voleu que us cagui el llibre, a partir del dimarts ja el trobareu a totes les llibreries, a Girona, a la llibreria Casa Carles, a la plaça del Vi, i a Barcelona, lògicament, a la llibreria Claret i a totes les llibreries de Catalunya. Que vagi bé!